Hola, descobridors. Hola, descobridors. Estem a Sant Martí de El Tous. Festival de Llegendes de Catalunya. Tot un cap de setmana, el primer cap de setmana de juliol, a Sant Martí de Tous podeu viure Llegendes de Catalunya. I sobre tot el poble de reconeix i van explicant ahí llegendes. Està molt ben muntat. I sobretot estem en una onada de calor, però tenim aquí sostre i ha posat aquí aigüeta i que estem de luxe. Llegenda de les dones d'aigua. Són éssers de la mitologia catalana, figures femenines que habiten en indrets com estranys torrents, salts d'aigua o fonts. Quan s'enamoren, afavoreixen les riqueses de l'home, fins que l'home trenca el seu secret i fa públic que la seva parella és una dona d'aigua. Moment en què deixa de ser ric, perd la seva companya i la seva vida es converteix en una calamitat. A tots els racons d'aquest petit poble teniu gent explicant petites llegendes de Catalunya. Que aquell cada cop que veia un vaixell a l'aigua, s'hi acostava. No? Doncs van començar a resar a la Carme a veure si així els hi feia un cop de mà. Carme! Anaven dient, ai Carme, fes un cop de mà, que això home, hi ha qui ho aguanti. L'any 890. L'any 890, som l'any 2019. Quan fa de l'any 890? Taronja. I els troncs eren blaus. I el cel era vermell, però vermell, vermell. I les estrelles eren de tots els colors i a més feien unes formes així molt estranyes. Sí! Comencem bé? Sí! Comencem presentant-me? Sí! Sí, perquè si després em voleu dir alguna cosa, en comptes de dir-me allò típic de guapo, tio bueno, aquestes coses, doncs digueu-me pel meu nom, que també els meus pares s'ho van currar per donar-me'l, no? Això. Us fa pensar en algun conte? Sí, quin? Sí, senyors, molt bé. Llegenda i llegenda us podeu entretenir mirant paradetes. Fins dalt de raïm que el portava aquell carro. Un ruc o un matxo, un cavall d'aquests forts. Però quan arribava aquell moment de la pujada, aquell pobre matxo, el pobre matxo, era un pobre matxo. Però que estava previst, això? Sí, han dit a les 8:35, sisplau. Perquè avui és que no ho sabeu, que és el 10è aniversari. Sí, se n'ha de parlar el 10è aniversari. Que ens ha caigut una tronada i ens han recollit a una casa. Sí, acaba, dona. Sí, acaba, no ho explicar. Jo ja m'he despistat. Quan ha durat la pluja? Res, ha durat 5 minuts, però mira quines pintes. Ha estat de cop, una calor infernal, 4 trons, semblava la fi del món, cau la tormenta i mira com s'ha deixat tothom. Ara, tothom s'ha mantingut fins al final. I ara continua la nit. Aquí, en mallorquí de Mallorca. En mallorquí, en mallorquinat. Hi ha una, però n'hi ha una que no pots triar, que és l'ensaïmada. Aquesta no la pots triar, perquè veig que les mosques ja l'han triada. Però pots triar alguna altra cosa d'aquí. Les setes, n'hi ha més torradetes, i n'hi ha una. Jo crec que era Déu. Però la llegenda diu que era el bon Jesús i tot això de dates ho tenen una mica emboiat. Que ells van mullar a córrer per bosc igual que els altres. I quan el bon Jesús va arribar i li va dir quina l'has feta, Pere? Diu, res, m'he passat una miqueta de forn. I ara què farem? Diu, sap què t'ha dit, Pere? Que com que el que tenen de dins és igual, els blancs, els rossos o els negres, els deixarem córrer. Perquè si són una mica més calrats o més cruets, tampoc fa res, tots són persones. I així va ser que en el món hi ha gent que és blanqueta, hi ha gent que és torradeta i hi ha gent que està una miqueta més socarrimada. O això compten. Qui no ho cregui, no peca. I també poden dir que qui no ho cregui, que ho vagi a cercar.
I si voleu fer com nosaltres i passar els 2 dies a Sant Martí de Tous, aquest poble us prepara una bona zona on ficar la tenda de campanya o el cotxe, com nosaltres. A part de les llegendes, gaudireu de tot tipus d'espectacles. Bailet, ràpid! Nàdia, què? Què passa, company? Què veus? Veig com la boira baixa i com s'alcen els francesos. I com són aquests francesos? Doncs van... Totalment la llegenda de Sant Jordi. Entrevistes. Alguns escriptors de llibres us explicaran les seves experiències. Subjecte passiu, per dir-ho així. I ens van demanar després que volien passar aquella col·lecció de Bruixacó. I potser, explicant alguna llegenda, hi trobareu gent que potser reconeixereu del teatre. L'home, les coses com siguin, era prou treballador i prou bona persona. Hi havia una vegada un poble, no gaire lluny d'aquí, on els nens jugaven pels carrers. Els pagesos treballaven la terra i els manobres construïen cases perquè la gent hi visqués. Per algun dels escenaris de les llegendes haureu de demanar entrada. Al punt d'informació del poble us diran quins. On ets? De Sant Martí de Tous. La jove parella es va enamorar de seguida i més aviat del que acostuma a passar avui en dia, es van casar. Visca els nuvis! La jove parella va anar a viure al castell de Tous. I per un moment podeu fer d'actors improvisats. Quina experiència! Vivien una vida regalada, plena de luxes i grandeses, com sempre havia somiat la petita Beatriu. Hay que dejar la sensación de dominio eliminando sin escrúpulos ni vacilación a todos aquellos que no piensen como nosotros. General Mola, 19 de juliol de 1936. No tots els espectacles són infantils. Podreu gaudir d'una bona música i d'una bona cultura. Quan de tu s'allunya l'enyorança es mor. No, jo no ho he vist ni vull veure-ho mai, ni a l'any 70, ni a l'any 40, ni a cap any dels anys. A l'any 40, quan jo vaig néixer, jo crec que tots havíem perdut. A l'any 40... Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. Maleïdes les guerres i aquell qui les va fer. De cantar la història, de cada indret hi hagi una manera i que per tu company una mà s'aixequi de fraternitat. Administrativos. Bueno, el coneixes?
No, el tio aquest no. Val, això volia anar jo. Això volia anar jo. Ho heu vist, el que ha passat? No, que no, com ha de ser mosso, això. Per favor, Puqui. Tu encara coles com a mosso, saps? Més bombero que mosso, però bueno, coles. Però res. Jesús, Déu meu. Pues perquè no foldries ni a dintre del despatx assegut. Perquè parlaries massa i distrauries. Si aquí ja has parlat 4 o 5 vegades. I per dir el que has dit, amor. Bueno, passa aquí a la palestra. Acompanya el teu company Jaume. Sí, clar, tu saps, no? Home, no estan gens malament del Roger, eh? Cap dels dos, eh? Pel davant no marqueu un mosso fort, això és no. Vestit guanyes, tu. No, tothom no, jo guanyo despullada. Ho prometo. Ai, veritat, veritat. A la nit tampoc us avorrireu. A diferents escenaris trobareu bona música i humor. I lo més esperat de la nit, lo més recomanat, l'apagada del misteri. Un poble que s'il·lumina amb milers d'espelmes per explicar un munt de llegendes. Històries d'encanteris, il·luminades tan sols pel foc d'aquestes espelmes. El meu pobre fill. Tancat per sempre més en aquest tros de garjola rovellada. I jo no he estat. Perdre un fill? I és clar que no. No és el més just. I no ens han deixat casar. No ens han deixat casar per un dot massa pobre. I no només això. El pare ha mort el noi que jo m'estimava. I ara m'he de veure sempre que... Sort que aquestes coses ja no passen i avui dia tots som lliures de poder triar, oi? Qui és la Remei? Vull entrar, la vull veure! Que no t'he dit! És a dins? Sí. A casa l'Enriqueta? Això sembla. Vull veure la meva amiga! Vull veure la meva amiga! I què hi fes? Tinc por! Que no se l'emporten. No vull veure més aquesta senyora. Tranquil·la, no pateix. Esperin. Vostès n'han sentit a parlar de la llegenda de la Rossinyola? Pobreta. No ha tingut mai fills. A qui li canta les cançons? El nen que no tindrà. La Bec. La trobo ben bonica. No sé com la va deixar el seu home. Per què no li podia donar més fills? Jo, encara que no me'n donés, la voldria igual. Que estàs enamorat? Jo ja m'havia acostumat als seus cants i ara aquest silenci. El silenci d'una altra dona oblidada. I tot i que avui aquest poble és una mica més trist, nosaltres cantarem per recordar-la. Tothom diu que va saltar, però jo crec que va ser el seu home que la va empènyer. I m'ha semblat que em cridava. I qui et cridava? Una veu. Últimament en aquest poble estem envoltats de bojos. Entre aquests que tot el dia veuen, l'altre que tot el dia parla sol. Estem ben arreglats. A mi em fa por. No li mireu als ulls, a no ser que voleu acabar. No senten? Viu! Tothom ho sap, oi? Tothom ho sap, que perquè una paret s'aguanti recta, el millor
Humà! Sí, no sigui que et perri com a la mare! La senten? Es va enamorar perdudament d'una noia jove i bellíssima. Però el pare de la noia, fos per interessos polítics o conspiracions ocultes, va matar el noi. Si he matat un home que feia dos com jo, què et penses que puc fer amb tu, desgraciada? Passa, passa, passa i mira, reta't la camisa que m'ha quedat ben bruta. T'ho juro que si pogués... Si poguessis què? Si pogués et mataria. Mataria. Res a resar. Com que no tens res a resar? Descarada! Aquí sempre es pot resar. Aquí sempre s'ha de resar. Doncs jo no vull. I tant que resaràs. I tant que sí. Agenolla't ara! Em fa mal. Coneixen la llegenda del Panna? No. Segur que sí. Bé, mireu, el Panna era el bandoler més sanguinari que hi ha hagut mai al poble de Tous. La pregunta que jo em faig és: què se'n va fer de la seva mare? Què se'n va fer? Sí, he escoltat. Mare, qui era el Panna? Era un bandoler molt dolent. Ai, no li facis por a la teva germana. Anda! I ara? Ara només en sóc un tros. Tros de pan. Però sóc la part més important. La que guarda aquest cervellet que em va fer pensar totes les malifetes que vaig fer. Fins que un dia em vaig refiar i em vaig deixar atrapar. Hem de cremar el castell! Hem de posar el castell i fer fora aquesta bagassa. Sí. Ajudeu-nos! Cremem el castell! Vosaltres també. Sí, ajudeu-nos! Ja ho he fet moltes vegades. Ja de ben petit l'havia de marcar. La primera vegada que va robar aquells préssecs a la vinya del pagès, li vaig omplir la cara de mans. El vaig atonyinar tan fort. Què més voleu de mi? He vingut fins aquí. He cremat els records, els papers del judici. No sé què més voleu que us digui. Us demano perdó per haver portat al món un fill com aquest. Un mal nascut. I ara agafeu-me, si voleu. Lligueu-me. I si creieu que sóc una bruixa, cremeu-me a mi. Cremeu l'espòs i marxeu. La tarta d'aniversari. Cuidao. Aquí de relax, después de unas buenas historias, ¿eh? Para gaudir, ¿eh? Qué guapo. Tot. La cérvula blanca existe, la cérvula blanca existe. Qui són els seus herois? Les llegendes des de fa anys els descobreixen.
repeteixen, és història popular. I això no ho podràs canviar. Molt ben dit. Corre.